Jo no sé si és pop electrònic, però bueno, sí que hi ha algunes pinzellades, també hi ha com més teclats, sintetitzadors, coses d'aquestes. Estem contents, estem molt contents de com ha anat. Clar, quan acabes el disc a tu t'agrada, però no saps exactament com anirà i ha fet pinta, a mesura que anàvem fent els concerts a l'estiu, que la gent, doncs, bueno, comences a detectar aquella gent que sap alguna cançó, coses d'aquestes, i llavors és quan comences a veure que, bueno, que més o menys la cosa ha anat bé. Nosaltres estem contents i creiem que la rebuda, en fi, ha estat bona. I això, doncs, bueno, tenint en compte que és un quart disc, que vulguis o no, sempre és com que ja portem 8 anys amb això, que no és una cosa de fa poc, i la indústria aquesta de la música és una cosa que es basa sempre molt en la novetat, doncs estem molt contents i orgullosos del disc. Som a la carretera de Manresa de Degà. En un cotxe resplendent que corre massa. Han trobat a la guandera algun CD acceptable. És dimecres de matinada i els dos fugitius canten. Volant escapant-se per